Bueno, jo sóc la Jael Freixenet i jugo al Lupo, com ja sabeu vosaltres. I res, el vídeo aquest que faré ara us explicarà una mica com visc el meu dia a dia. I per començar diré que sóc de Manresa, que és un poble que està al costat de Barcelona, una hora, i que està a Catalunya. I res, ja anireu veient a veure què us sembla. I res, ara estic, he tornat a entrenar. Henna m'ha deixat a l'NLA, a l'estació, i he agafat el tren, he arribat a Pukimaki i ara estic caminant cap a casa. No és una zona molt maca, però estic aquí al costat un quart d'hora caminant i ja estaré a casa. I res, us aniré ensenyant el meu dia, algunes curiositats i potser alguna cosa que veieu diferent al que feu vosaltres aquí, no? La primera curiositat que... Bueno, a veure si no em perdo. Un moment. Volia dir alguna curiositat i des que he arribat semblarà una tonteria, però m'he adonat que aquí la gent porta la bufanda, a veure com ho ensenyo, al voltant de la caputxa. És a dir, que no la porten per dins. Som a la tonteria, però clar, a Barcelona, per exemple, com que no fa tant de fred, això d'aquí no ho tenim fins a dalt. Amb la qual cosa la bufanda va sempre per dins, no va mai per fora. I ara aquí la porto per fora perquè em vull integrar. I no vull que noteu que no soc d'aquí. Bueno, aquí és on visc. És una zona reservada per gent de la universitat. És una empresa que facilita pisos. Crec que estudiants de fora, però també a qui ho demani. Hola, doncs aquí a la parada del bus. Ara vaig a la universitat. Tenim classe i hem d'entregar els exercicis. I res, esperem el 71. Ok, so, this is my university. Physicum. See in the top. La meva universitat. Ara parlava en anglès, ja el tinc automàtic. Cap allà està la biblioteca, un dia després, per prendre un cafè i la part que més m'agrada, on deixeu els abrics. M'encanta. Nosaltres no tenim això i ho trobo superpràctic i m'agrada molt. Bueno, ara he estat fins ara a la biblioteca i ara tinc estudiant i ara tinc classe i anirem al laboratori, a l'accelerador. Fem classe allà, normalment no veiem l'accelerador ni res, però l'altre dia ens el van ensenyar, podria haver gravat, bueno, no sé ni si està permès entre càmeres. I, bueno, mentre vaig cap allà, explicaré una mica com és estudiar aquí, no? És bastant diferent. De fet, encara no faig gaire les assignatures aquest semestre, en faré més el proper, però el que trobo és que potser les classes són més relaxades i has de fer molta més feina a casa. A Barcelona les classes eren més curtes, n'en feien més, però més curtes, i s'aprofitaven moltíssim, el que llavors a casa cadascú no feia treball de canvi. Aquí se'n fa molt més, potser t'ajuda a espavilar, però també vas molt més perduda, saps ben bé el que aprens i el que no. I el fet de compaginar-ho amb el bàsquet, el que trobo és que aquí, bueno, ho tinc molt més fàcil, més que res, perquè entrenem només 3 cops amb el Lupo. I, clar, quan estava a Girona, entrenava matí i tarda, 2 cops al dia. I, a part, estava en una altra ciutat, no estava una hora i mitja en tren. I era impossible anar a classes. Aquí tinc també menys entrenaments, estic més a prop, perquè visc a Helsinki, tinc que entrenar a Hvinkä. I, clar, puc venir a classe. De fet, això sí que ho estic disfrutant, perquè m'agrada bastant aprendre
i tenir algú que t'ho expliqui també, tot i que aquí expliquen menys, també m'agrada. A classe som només 4 i quasi tots som de fora, menys un noi que és afganès, però que porta des dels 10 anys aquí. I res, com que som tan pocs, ens ajudem bastant, sobretot quan hem de presentar exercicis o així. Ens discutim una mica a veure les qüestions, com les fem i tal, i això crec que m'ajuda, i de fet a Barcelona ho trobava a faltar, perquè era sempre jo sola a casa. I bueno, aquí està. Això és el entrance. I ara res, vaig cap a classe. Bueno, doncs ara anem a dinar, anirem al menjador de la facultat. Estic amb alguns amics que estudien amb mi. Bueno, són tots els que estudien amb mi, quasi bé. I'm just saying that my friends from class, actually, they are just this with the two friends in my class. There is no more people. Ui, que és la meva menjar. Allà baix. Ja està. Hola, doncs ara aniré a estudiar una miqueta i aquesta és la taula abans d'estudiar. I després us ensenyaré la taula després d'estudiar. Vaig a fer... Hola, doncs aprofitant que hi ha una miqueta de sol i vull que em toqui, aniré a comprar i... Bueno, el que és indispensable per anar a comprar a Finlàndia, almenys per mi, és una bossa i mòbil amb internet per traduir tot el que llegeixes que no saps què és. Doncs vaig cap allà. Adéu! Bueno, som al supermercat i haurem... de comprar una miqueta de fruita perquè m'encanta. És bastant similar a que tenim a Catalunya. Clementines. Bueno, us agafaré plàtans, mandarines... Algú per fer amanida... Ara és la part divertida, en què hi ha 3.000 productes làctics amb tant per cent de grassa. Bueno, diferents marques, mai sé quina agafar. Ara ja m'ho sé de memòria, normalment agafo aquesta o aquesta. I també la part divertida és quan he d'agafar crema de llet. Perquè, clar, comencem. A veure aquí. Sembla dolç perquè surten maduixes, així que no. Aquest podria ser, però no ho sabem. Però sembla que està a la part de maduixa, així que no. No, no. Aquí sembla crema, fica vainilla, però tampoc. Aquí això sembla cafè i baixem. Coco. Vale, aquí hi ha alguna cosa de pasta, però sembla un combinat. Aquí també sembla alguna cosa de pasta. Aquí no sabem què és, hauríem d'utilitzar el mòbil. Crec que l'última vegada vaig agafar una d'aquestes. D'aquí. Bueno, no diré quin agafo per no fer publicitat, però és peculiar. Bueno, ja tinc quasi tot, fruita, pa, cereals, formatge, marmelada i algo que per vosaltres deu ser molt normal, però per mi no ho és gent, és tenir fruita congelada. No sé, fruita congelada. Jo ara m'ho miraré des de fora, no sé quina agafar,
i realment ho agafo perquè em fa il·lusió, més que per... perquè realment m'agrada. I ara arribem a casa meva. Aquí. Serà un dels majors misteris de Finlàndia, que és per què hi ha dues portes. Vull dir, jo pensava que era per seguretat, però pues si hi ha la maneta ja pots entrar. Per aquesta temperatura, però fora i a dins fa el mateix fred. Bé. Tanco. Penjo això. Bueno, faré la llum del lavabo automàtica, que sempre em rep. Les bombes al terra, com feu aquí. Jaqueta fora. Bueno, me la trauré després. I bueno, aquest és el meu llit. El lavabo. L'armari, que tancaré la porta. I la taula d'estudi, que ha evolucionat, com podeu veure, ha evolucionat una mica. I això és la meva cuina, amb la compra que he comprat. Jo. Hola. I les vistes al pati. Doncs aquesta és la meva habitació. Penjo. Well, it's me. Volia enfocar el paisatge, però sóc jo. Bueno, estem amb la Mir. Que anem a entrenar aquí al tren. I a veure, ens ve a buscar Mona. I anem a Martí. Bueno, fins ara. Ara, això és el que farem. El Tero ho està explicant. No ho entenc, per això ho fa. I ara anem. Aquí arriben. Let's some them. Bueno, anem a treballar. Som al tren, hem acabat d'entrenar i estem aquí estudiant. Mira, medicina i física. Física nuclear. A veure si aprovem. I estem... No es veu res. Bueno, estic curla. Com veieu? I ara arriba el tren i faig un transbord cap a Malmi. Ja arribo a Malmi, allà agafo un autobús i vaig cap a casa. Normalment quan vaig amb l'Alaku em deixa després de queja 1 em deixa en bus i agafo allà i vaig cap a casa quasi directe. Però quan no he d'agafar tots aquests trens. Però bueno, ja va bé, si estudio una mica, menjo fruita i això. I a veure... I ara que tinc una estona, doncs més coses sobre mi. A casa meva som 5, tinc 2 germans, un germà i una germana. La meva germana viu a Ottawa, té la doble nacionalitat canadenca i espanyola,
i té una filla i estan vivint allà aquest any, l'any que ve segurament torna. I el meu germà viu a Elx, que és una ciutat que està més al sud, que està a Comunitat Valenciana, més al sud de Catalunya, i juga a futbol, és porter. I viu allà amb la seva nòvia, el seu gos i la seva gata. I els meus pares viuen a Manresa, i això, tinc ganes d'anar de Nadal a veure'ls i veure els meus amics i a la gent del meu voltant i res, això. Ja està. Hola, doncs ara em disposo a preparar una mica de sopar. Serà sopar amb pa amb tomàquet, que és molt típic de Catalunya, i amb pernil, jamón, que segur que us sona. És algo lleugeret per sopar i res, ho faré aquí perquè ho podeu veure i perquè ma mare m'ha enviat pernil i així el tasto. Primer de tot, ho fico així, crec que es veurà bé. Primer de tot hem d'agafar el pernil. Aquest. I obrir-lo. I ha d'estar una estona obert, així que el deixo aquí obert i després... Fa superbona olor. Molt bé. Doncs el deixaré aquí, que li toca una mica l'aire. I mentrestant prepararé el pa. No és el vostre pa negre, diguéssim, però bueno, serveix. És bo que no li trigui molt el gust. Vale, amb això, perquè ho veieu més o menys. El següent és agafar un tomàquet. El tomàquet ha de ser madur. Això vol dir que ha d'estar tou i aquí nosaltres en tenim uns especials que serveixen per sucar el pa, però aquí no en trobo. Llavors he agafat un de normal. A veure si el trobo. És l'últim. I com veieu és super tou. I preparat per menjar. Pernil amb pa amb tomàquet. Adéu.